La Paeria de Balaguer ha començat aquesta setmana les obres de millora al carrer Barcelona. Les primeres actuacions han consistit en la portada de material per part de l'empresa adjudicatària, així com la tala dels arbres de la via, una actuació aquesta darrera que ha generat algunes crítiques entre la ciutadania i que està contemplada en el projecte d'obres per poder ampliar les voreres de tots dos costats del carrer. Segons el paer d'obres, Gerard Torres, el projecte contempla també la plantació de nous arbres i en més quantitat en aquesta mateixa via. Les obres han iniciat d'una manera de portant casetes d'obra, fent cales per trobar serveis d'aigua, de llum, de gas, etc. Han aprofitat també per anar traient també els arbres. Aprofito per comentar, perquè hi ha hagut una certa polèmica amb el tema de la tala dels arbres, que el projecte ja recull la plantació de nou arbrat amb més quantitat, i això quedarà solventat quan estigui el projecte ja molt avançat. Fins d'aquí un parell de setmanes no es preveu que comencin els treballs que afectaran la circulació en aquesta via de la ciutat. Tot plegat s'explica en un fulletó informatiu que la Paeria ha fet arribar als veïns i comerços de la zona perquè coneguin els tempos de l'execució de tot el projecte. On hi ha un cronograma, un planning per setmanes, més o menys aproximadament, tret que hi hagi algun canvi d'última hora, com seran aquests talls, de quina manera, quan podran entrar als pàrquings, quan podran sortir. De totes maneres, l'obra, tot i estar plantejada de forma global, sí que l'executarem amb una sèrie de fases per voreres. És a dir, començarem per un costat de vorera, deixarem l'altre lliure, quan tinguem aquesta finalitzada iniciarem l'altre costat. El projecte d'arranjament del carrer Barcelona, les obres del qual es preveu que s'allarguin durant 7 mesos, contempla la millora de la via en el tram comprès entre la plaça de la Sardana i el carrer Almatà i, segons la Paeria, és una obra molt important perquè és un lloc molt transitat i també perquè les voreres dels dos costats de carrer estan molt malmeses.